nit. Soc Josep Maria, muntador i càmera i també presentador de la televisió local de Godall. I us vull presentar uns quants belens que hem gravat per a aquest programa especial. A continuació podrem veure a Imma i Nico. També veurem a Beatriz, a Patricia, a Sandra i Josep Lluís Cid, Àxel, Noelia i Zoila, perdó, i també Albert. Feliç Nadal a tots. Hola, sóc Imma. Hola, sóc Nicolás. Vos desitgem bon Nadal. Aquest és el nostre Belén. I com no, la Beatriz també s'ha volgut unir, desitjant-vos un bon Nadal, i ara a continuació veurem el seu Belén. Esta és Patricia i este és el seu Belén. Us desitjo molt bones festes. Us ensenyem l'arbre de Nadal i aquí un petit Belén. Com no, esta vegada el Belén és d'Axel, el qual ens desitja molts bons Nadals. Jo sóc la Zoila. Bones festes a tothom. Aquest és el nostre Belén. Dime, niño, de quién eres todo
pessebre. I nosaltres no irem al dum-dum-dum i no volverem al plat. Per això anem con alegria la cantica de mi tierra i viva niña de Dios que nació en la noche buena. Qué buena.